Bé, soc Tessa i faig el vídeo per a l'1 de maig, que com bé totes sabeu és el dia de les treballadores i dels treballadors, una classe que ha demostrat una vegada més que som les que sustentem la societat, val? I que som unes valentes, unes lluitadores i que, sincerament, tots els aplaudiments que se mos puguen donar són pocs. Per supost als sanitaris, per supost a tot el sector alimentari, però sense oblidar també a les cures, que ojo, de repente ara són poc menys que herois quan han sigut relegats a les classes més baixes, a la dona, bueno, a tot el que no ha sigut especialment ben valorat este treball, de les cures als nostres majors, als nostres xiquets. Així que jo penso que és moment d'anar reflexionant sobre quines són les necessitats de veres de la societat, val? O sigui, no voldré acabar el vídeo sense aplaudir també als professors, als meus col·legues, que sé de primera tinta, de bona tinta, que han fet un treball excepcional en la seva adaptació de treballs, en la seva adaptació de metodologies, en el tracte en els alumnes. Vamos, jo per a mi tenen el meu aplaudiment i espero que se revalore també l'educació. És que, de veres, jo estic en el bando dels losers, soc professora i també soc rapera. Si l'educació no està valorada, ja la cultura arrea i vámonos, ¿vale? Pense que, tot el món sap, ja no vaig a parlar del ministre perquè va ser lamentable, però sí que vaig a parlar de la revalorització, per favor, i de donar-se compte la importància de la cultura, que va més enllà del entreteniment. Val? O sigui, va molt més enllà, i totes les intervencions culturals que n'hi ha hagut durant molt de temps, i especialment així en el País Valencià, no han passat de ciutat de les arts i les ciències, de macroconstruccions, que realment en la cultura de base i en el suport a l'artista han sigut res i menys.